Pregunta amb resposta oral del govern, presentada pel molt il·lustre senyor Pere López Agràs, president del grup parlamentari mixt, per escrit de data 1 de desembre del 2017, relativa a les dades relatives als casos de violència de gènere. Fou registrada amb el número 1482 i s'ha publicat en el butlletí número 96/2017 del 4 de desembre. Exposa la pregunta al senyor Pere López. Teniu la paraula. Sí, gràcies, senyor síndic. Vistes les dades presentades i la informació presentada en relació als casos de violència de gènere al llarg de l'any 2017, es demana quin és el posicionament del govern en relació a les mateixes. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Pel govern té la paraula el ministre, senyor Xavier Espot. Gràcies, senyor síndic. Durant l'any 2017, el Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica, que depèn de l'àrea de polítiques d'igualtat del Ministeri que encapçalo, ha atès 155 dones. En concret, 107 casos nous i 48 casos prevalents. Aquesta xifra és superior a la dels anys 2015 i 2016, en què el nombre total de dones ateses va ser de 120 i de 138, respectivament. No obstant això, es tracta d'una xifra inferior a la de l'any 2013, en què el nombre total de dones ateses va ser de 176, o gairebé igual a la de l'any 2014, en què aquest nombre va ascendir a 152. Per un altre costat, convé anar més enllà i posar en relació aquestes dades amb les estadístiques policials i, en concret, amb l'evolució de denúncies, intervencions i delictes comesos relacionats amb la violència de gènere. Si ens fixem en aquestes dades i a l'espera de les xifres del quart trimestre d'aquest any, de les quals encara no disposem, no s'observa un increment en relació amb el 2016 en cap dels paràmetres que he comentat. Per tant, des del punt de vista del govern, les xifres estadístiques del Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica que he desglossat s'han de valorar positivament, en el sentit que són el reflex i el resultat de la tasca que s'està fent per visibilitzar i detectar els casos de violència de gènere existents al nostre país i també per millorar l'atenció i els drets de les víctimes d'aquesta violència. Hi ha diverses dades que són especialment significatives i que corroboren el que he dit. D'una banda, el 69% de les dones ateses enguany ho han estat com a conseqüència de la derivació feta des d'algun dels àmbits administratius amb els quals el Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica ha subscrit protocols específics a aquest efecte en els darrers temps. Uns àmbits administratius, el personal dels quals, a més, s'han impartit darrerament formacions per part de les professionals del mateix servei. A tall d'exemple, si l'any 2016 les derivacions des de la policia totalitzaven el 8% de les dones ateses, enguany aquesta xifra és del 16%, exactament el doble. Això és el resultat de la tasca de millora de la col·laboració entre els dos departaments implicats que s'ha materialitzat molt especialment des que depenen d'un mateix ministeri. I d'altra banda, pel que fa a les dones ateses al servei que s'hi han personat per iniciativa pròpia, el percentatge ha passat del 31% l'any 2016 al 41%, 10 punts més, l'any 2017. Aquest increment percentual és el millor indici de que el servei és cada cop més conegut i se'n fa més ús per part de la nostra població. I això obeeix, sense cap mena de dubte, a tot un seguit d'accions que hem implementat. En primer lloc, l'abast cada cop més important de les campanyes de sensibilització que s'estan fent al tomb de la xacra de la violència de gènere. Sense anar més lluny, la campanya important que acabem d'iniciar amb el Bàsquet Club Morabanc Andorra o la que vam fer l'any passat conjuntament amb l'Associació de Dones d'Andorra o el concurs Olympe de Gouges que hem promogut per premiar les empreses que apliquen de forma efectiva mesures d'igualtat de gènere. En segon lloc, la prevenció en l'àmbit educatiu que estem portant a terme i, en concret, els tallers sobre violència de gènere que s'estan impartint als alumnes de tots els centres educatius del nostre país. En tercer lloc, la implantació des de mitjans d'aquest any del telèfon 181 d'atenció a les víctimes les 24 hores del dia i els 365 dies l'any. En quart lloc, l'extensió en tots els casos de l'assistència lletrada pel torn d'ofici a les víctimes de la violència de gènere i l'ampliació del benefici de la justícia gratuïta a les víctimes que pateixen violència econòmica d'acord amb la modificació reglamentària que vam fer també a mitjans d'aquest any. En cinquè lloc, l'increment de les prestacions econòmiques per a les víctimes, que des de principis d'enguany tenen la consideració de col·lectiu prioritari a l'hora de rebre ajuts per a l'habitatge de lloguer, i en darrer lloc, l'augment dels recursos d'acollida i en concret dels pisos refugi, que ja són 4 a hores d'ara. Gràcies, senyor síndic. Gràcies per la rèplica, senyor conseller. Sí, gràcies, senyor síndic.
Bé, en primer lloc, per manifestar que em sorprèn una mica, no s'enfadi, la seva resposta, en el sentit que vostè ha dit que valora positivament les dades. Ja entenc com ho ha dit, perquè s'ho analitza des de la seva perspectiva de gestor, però jo li preguntava més per la problemàtica en general, és a dir, vostè una mica amb aquesta obsessió de que fem bé la feina i que ho fem més que abans i fem més, m'ha explicat totes aquestes qüestions, jo li demanava una valoració més enllà o més referida a la problemàtica de les persones i sobretot de les dones que pateixen assetjament o que són víctimes d'algun abús d'aquest tipus. Per tant, no hi ha fet cap referència. A nosaltres ens preocupa el volum de casos detectats. Vostè li satisfà perquè creu que els seus serveis funcionen correctament, però pensem que, i després intentarem explicar, que hi ha molta feina a fer en aquest àmbit i particularment en l'àmbit de la formació i de la sensibilització. Perquè, a més, ens sembla que aquestes dades que es presenten van molt vinculades a l'àmbit de la parella o a l'àmbit familiar. Després també li faré alguna repregunta en aquest sentit. I al nostre entendre encara hi ha àmbits en el que hi ha assetjament sexual o pot haver-hi situacions també d'agressió d'aquest tipus que no són només en l'àmbit familiar, també al lloc de treball, als espais públics, amb els espais d'oci, em sembla que aquí no hi ha fet tampoc absolutament cap referència. A més, entenem, i vull que s'entengui bé el que direm ara, en el sentit que a darrere d'aquesta problemàtica també hi ha un problema de model de societat, el model de societat que estem entre tots construint, però particularment vostès que governen. I quan un dia parlem de que hi ha més infants en risc, quan un dia es parla de que hi ha joves amb comportaments addictius, quan un dia es parla de que hi ha més casos de violència de gènere, evidentment, cada una, i vull que s'entengui perfectament bé, cada una d'aquestes problemàtiques té la seva situació de fons i hi ha una situació darrere, però darrere hi ha un element de connexió entre totes elles, de famílies i persones que tenen dificultats econòmiques, manca de descans, manca de conciliació familiar. Això, evidentment, no justifica cap ni una de les agressions que es puguin produir, però són elements que, evidentment, no hi ajuden. Entrant una mica al que a vostè li preocupa, que és justificar la feina que vostè fa, al nostre entendre hi ha hagut un escàs desplegament de la llei que es va fer l'any 2015, especialment en les qüestions de formació i de sensibilització. La llei no ha tingut a hores d'ara, i després en altres preguntes ho podrem aclarir, cap desplegament reglamentari. La guia de col·laboració que estava prevista que s'aprovés encara està en treballs, quan fa 3 anys pràcticament que es va aprovar la llei. Molts dels protocols d'actuació no s'han establert i no s'han posat en funcionament. Entenem que en molts àmbits els recursos són insuficients, més per quantitat que no per qualitat, tot i que s'han fet alguns esforços en aquest sentit. I també hi ha una qüestió que ens preocupa, que també es deriva de les dades, que entenem que hi ha una derivació molt important de casos cap a salut mental. I posem el dubte de que aquest sigui el millor recurs per tractar aquest tipus de casuístiques, perquè entenem que aquesta derivació cap a salut mental deriva en part d'aquesta manca de recursos especialitzats en altres àmbits. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Li demanaria brevetat. Sí, gràcies. Sí, efectivament, potser m'he allargat una mica en la primera intervenció. Intentaré ser breu. El senyor López diu que li sorprèn que valori positivament les dades. Entenc, doncs, que és una forma de descontextualitzar el que jo he dit. Jo no he dit que valorava positivament les dades, sinó que valorava positivament la feina que es duia a terme des del Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica. No? I, en certa forma, aquesta valoració positiva porta a causa del fet que, malgrat, efectivament, doncs, si comparem amb els 2 darrers anys, no en els anys anteriors, hi ha hagut un augment de les dones ateses prop del servei, paral·lelament les estadístiques policials corroboren que no hi ha un increment d'infraccions, d'intervencions i de denúncies relacionades amb la violència de gènere. Per tant, el fenomen de la violència de gènere no s'està incrementant en el nostre país, però el Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica cada cop atén més dones. I, per tant, és des d'aquesta perspectiva que jo feia una valoració positiva. Això, evidentment, no vol dir en cap cas, i entenc que vostè ho ha entès, malgrat doncs vulgui fer creure el contrari, que jo no valoro positivament que hi hagi casos de violència de gènere. I per mentre hi hagi casos de violència de gènere, siguin 100, 50, 20 o 1, evidentment la nostra obligació és posar tots els mitjans per revertir la situació.
Si vol, deixaré per un posterior torn d'intervenció la resposta a les seves manifestacions segons les quals no hem procedit al desplegament o al desenvolupament de la llei 1/2015 per a la prevenció i l'erradicació de la violència de gènere i domèstica, perquè evidentment no puc estar en absolut d'acord amb les seves manifestacions en el sentit que precisament, i així ho demostraré, no només l'estem desenvolupant, sinó que estem en la fase final d'implementació d'aquesta llei i fins i tot en molts casos hem anat bastant més enllà del que establia i del que requeria aquesta llei. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Entrem en les repreguntes, senyor conseller. Sí, gràcies, senyor síndic. És que vostè insisteix en les dades, jo no li he preguntat en cap moment, i a més en la pregunta no hi havia cap informació de si els casos havien augmentat o havien disminuït, perquè no és aquest el tema que ens preocupa, perquè a més, com li deia amb les primeres intervencions, entenem que la problemàtica encara no està ben acotada, és a dir, perquè quan es miren les estadístiques que vostès van presentar en roda de premsa, hi ha una estadística que fa referència a l'estat civil que demostra clarament que els casos que s'estan analitzant són únicament aquells casos molt vinculats a l'àmbit familiar o de convivència, perquè hi ha una referència i el 99,9% dels casos s'estableix un estat civil de relació entre la víctima i l'assetjador. Però nosaltres entenem, i li demano si vostè creu que està ben acotat aquesta problemàtica, que fora de l'àmbit familiar de convivència de parelles o exparelles, també hi ha casos de violència de gènere, llocs públics, especialment potser també al treball, que no s'estan analitzant o que no s'estan estudiant. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. És que no acabo de cop saber bé quin pronunciament vol obtenir de mi, no? És a dir, què vol que li digui? Què penso de la violència de gènere? Evidentment, jo crec que això és una evidència que la condemnem tots els que estem aquí, no? Amb independència de la ideologia política que puguem defensar. Si més enllà d'això vol saber si penso que la violència de gènere pot tenir lloc més enllà de l'estricte nucli familiar, doncs sí, evidentment, jo crec que no estem discutint el que entenem per violència de gènere. Hi ha una llei 1/2015 que es va votar per unanimitat per part de tots els grups parlamentaris de la cambra que defineix molt clarament el que entenem tant per violència de gènere com per violència domèstica. I no crec que valgui la pena fer polèmica al tomb del que entenem per concepte de violència de gènere. Si vostè vol portar la discussió al camp de donar a entendre que nosaltres tenim un concepte restrictiu de la violència de gènere, crec que s'equivoca, perquè no és el cas. I les accions que abans he detallat i que després en tot cas podré explicar amb més detall, corroboren clarament que estem lluitant fermament i estem posant tots els recursos i tots els nostres esforços a lluitar contra aquesta xacra. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Jo no posava en qüestió que vostè, la seva opinió sobre la violència de gènere, posava en qüestió que quan li he preguntat la seva opinió no me l'ha formulat, s'ho ha preguntat des del seu punt interior d'analitzar la feina que s'està fent i no hi ha hagut una opinió del govern en aquest respecte. El que li demanava ara, i em sembla que les estadístiques demostren que no, si s'està estudiant, si hi ha recursos o si hi ha dades en relació a la violència de gènere fora de l'àmbit de la parella o de la convivència familiar, perquè també hi ha aquests escenaris en què també es produeix i al nostre entendre aquest tema no s'està analitzant. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Evidentment, totes les persones que són ateses des del Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica, doncs se'ls fa un qüestionari i se'ls demana tota una sèrie de paràmetres per saber en el marc del qual s'exerceix o en el marc del qual són víctimes d'aquesta violència de gènere. Com li deia abans, cada cop i cada any no només posem de manifest des d'un punt de vista estadístic quins són els casos nous i quins són els casos de prevalença en matèria de violència de gènere, sinó que a més expliquem quines són les nacionalitats de les persones que pateixen violència de gènere i en aquest sentit crec que també és important destacar que la majoria es correspon exactament des d'un punt de vista estadístic a quina és la composició de la població andorrana i per tant també s'ha de fer un treball de sensibilització en el sentit de recordar que la violència de gènere afecta a tots els països per igual i no és pròpia de cap cultura ni de cap societat determinada, malgrat a vegades se senten afirmacions en sentit contrari. També detallem quina és l'edat de les víctimes de la violència de gènere, detallem també quin és el seu estat civil, si estan separades, si estan casades, si són solteres, si estan en tràmits de separació, si estan divorciades, si són vídues,
quin nombre de fills tenen, i per tant vostè disposa de tota aquesta informació. Només pel fet de detallar l'estat civil d'aquestes persones se'n pot extreure lògicament la conclusió de saber en quin àmbit concret s'exerceix aquesta violència de gènere. Evidentment, si estan casades i viuen amb la seva parella, és evident que la violència de gènere s'exerceix en l'àmbit de la parella i dins del nucli familiar. Si estan separades o són vídues, evidentment, en aquests casos estem parlant de violència de gènere que s'exerceix més enllà de l'estricte nucli familiar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Pere López, i després senyora Sílvia Bonet. Sí. Bé, nosaltres entenem que aquests àmbits fora de l'àmbit de convivència no s'estan treballant i l'animem en tot cas a fer-ho. Li volia fer una primera pregunta en relació a la llei i volia preguntar-li quants reglaments s'han fet de la llei, vist que la disposició final primera deia que s'encomanava al govern que dicti les disposicions reglamentàries que siguin necessàries per desenvolupar aquesta llei. A data d'avui, quants reglaments en relació a aquesta llei han estat aprovats pel govern? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Miri, el govern ha fet exactament els dos reglaments que li encomana la llei 1/2015 de fer, que és d'una banda el reglament de constitució, de creació i de funcionament de la Comissió de Prevenció de la Violència de Gènere i Domèstica, que tot just la setmana que ve celebrarà la seva tercera sessió, i d'altra banda la modificació del reglament que regula la defensa i l'assistència a lletrades per implementar les mesures que he comentat abans, és a dir, el fet que haguem fet extensiu la possibilitat d'acollir-se al torn d'ofici a totes les víctimes de la violència de gènere. Abans això no era possible en tots els casos, i a més el fet d'haver introduït el concepte de violència econòmica entre els supòsits que justifiquin el benefici de la justícia gratuïta. Per tant, el desplegament reglamentari que exigia la llei està completament acomplert. A més, aquesta llei establia la necessitat de treballar i subscriure tota una sèrie de protocols i circuits d'actuació, i en aquest sentit ja hem aprovat durant aquest any un protocol d'actuació amb l'àrea d'atenció a les persones i les famílies del Departament d'Afers Socials, amb el Servei d'Ocupació del Departament d'Ocupació i Treball, amb el Servei de Salut Mental de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell i amb l'Associació de Dones d'Andorra. Estem pendents i, de fet, abans de finals d'any també aprovarem el protocol d'actuació amb el cos de policia, i un cop fets tots aquests protocols d'actuació es refondran en la guia de col·laboració a la qual fa referència la llei 1/2015. I pel que fa a la qüestió de les formacions especialitzades, no només la prevenció mitjançant l'educació a la qual he fet referència a través d'aquells tallers, sinó que durant aquest any els propis professionals del Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere han impartit formacions especialitzades tant al Servei de Policia com als operadors del Centre de Control Operatiu de Bombers, als professionals, ho he dit abans, que treballen als centres educatius, no només als alumnes, sinó també als professionals, als professionals de la Universitat d'Andorra, als professionals del Departament d'Afers Socials, als professionals del Servei d'Ocupació i Treball i als professionals del Centre de Salut Mental de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell. Per tant, crec que hauria de posar en entredit l'afirmació segons la qual no estem desenvolupant i implementant degudament la llei 1/2015. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Sílvia Bonet. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Jo vull entendre també que el fet que es votés aquella llei va fer molt més visible un problema i que evidentment això va provocar probablement que moltes persones que no eren conscients d'una problemàtica ho fossin i que poguessin accedir a denunciar. Però sí que és veritat que quan parles amb altres persones que estan treballant el tema de la violència de gènere, tant aquí com fora d'aquí, hi ha un fenomen que més o menys ho ha comentat, que és el tema amb els joves. Amb els joves s'estan reproduint patrons, tot i que se'ls està formant i se'ls estan fent tallers. A molts llocs, com a mínim és una de les converses que jo he pogut tenir amb responsables d'organismes que actuen en contra de la violència de gènere, el replantejament probablement d'aquest tipus de tallers per fer-los una mica més incisius i una mica més que puguin ser capaços també de detectar aquest tipus de comportaments que estan apareixent en joves, i per una altra banda també fer molt més seguiment a través d'indicadors de com s'està evolucionant el tema de la violència de gènere amb joves, perquè aquest problema a més després es transmet amb el que és l'oci nocturn, amb el que és l'àmbit esportiu, etcètera. És a dir, tot el que és l'entorn dels joves s'està generant aquest. Hi ha molts debats sobre això, i hi havia un article justament que parlava d'això. Jo volia saber si vostè coneixia una mica... Realment, ho ha dit una mica, però m'agradaria aprofundir una mica més sobre això. Hauríeu de posar la pregunta, sisplau. Sí, en l'àmbit dels joves, nosaltres estem reproduint també aquest tipus de patrons, tot i que estem fent aquest tipus de tallers en els quals estic totalment en favor.
Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Sí, gràcies, senyor síndic. Agraeixo aquesta pregunta perquè penso que obre la porta, diguem, a parlar d'una qüestió important. Si ens fixem en les xifres estadístiques que vam presentar tot just fa unes setmanes, com a mínim, no sé si sorprèn, però com a mínim val la pena destacar que la franja d'edat en la qual doncs, hi ha més violència de gènere, o en tot cas la franja d'edat de dones ateses a través del Servei d'Atenció a les Víctimes de la Violència de Gènere i Domèstica, és la franja d'edat compresa entre els 29 i els 39 anys. I la segona franja d'edat amb una població més nombrosa atesa és la de 40 a 51 anys. Per tant, estem parlant d'una població relativament jove. No? És cert que quan anem doncs, a una població encara més jove, que és a la qual vostè feia referència, doncs veiem que progressivament doncs els patrons estan canviant, però encara subsisteix formes de micromasclisme o formes, diguem, o concepcions culturals difícils de canviar, molt sovint també vehiculades a través doncs, de la pròpia societat en general, que ens obliguen doncs, a incidir-hi molt particularment des dels serveis doncs, que tenim la finalitat de prevenir i erradicar la violència de gènere. I és per aquest motiu doncs, que m'he referit a aquests tallers que estem fent sobre violència de gènere específica amb l'alumnat de segon ensenyança de tots els centres educatius del país. Però també hem fet tallers sobre... Sí, només un minut, senyor síndic, per respondre a la pregunta que m'ha formulat. Tallers sobre assetjament, sobre bullying, també que estem duent a terme a l'alumnat de tercer de segona ensenyança. També és important, per tant, la formació a la qual he fet referència al professorat, perquè en certa forma doncs, la formació al professorat després també destila en el propi alumnat. I després també hem anat fent altres accions molt particularment orientades al públic jove. En concret, doncs, ara presentarem a principis de l'any que ve un conte infantil que hem dut a terme que ofereix una eina per arribar precisament al públic infantil en el sentit doncs, de posar fi als estereotips i als rols de gènere tradicionals i després, evidentment, doncs, com han pogut observar, les accions de sensibilització que estem duent a terme també estan molt orientades a impactar la població jove del nostre país. La campanya de sensibilització que aquest any estem organitzant conjuntament amb el Mora Banc Andorra, evidentment doncs, té com a finalitat arribar a aquest públic jove i intentar doncs, canviar aquests patrons de conducta i evitar doncs, a mitjà i a llarg termini que es vagin reiterant casos de violència de gènere conforme aquest públic jove vagi arribant a l'edat adulta. Gràcies, senyor Cint. Gràcies, senyor Pere López. Sí, jo volia tornar un moment al tema del desplegament de la llei i després volia tornar un moment també sobre el tema dels joves, tot i que alguna cosa ja s'ha comentat. Li volia demanar, senyor ministre, la guia de col·laboració que es descriu a la llei com el document elaborat per la Comissió Nacional de Prevenció de la Violència de Gènere i Domèstica que garanteix l'ordenació de les actuacions dels ministeris i dels departaments de l'administració implicats en la prevenció, l'assistència i la persecució de la violència de gènere i violència domèstica, que ens sembla que és el document essencial després d'aquesta llei, en quin estat de treball es troba. Cal recordar que la llei es va aprovar al gener del 2015. La informació que tenim nosaltres és que s'està treballant encara, que s'està ultimant, però estem a prop de fer 3 anys. És a dir, quan li dic que el desplegament de la llei és feble o és insuficient, aquest document, que és el document essencial, que recull tots els procediments, que recull tots els protocols, que ha de recollir totes les actuacions dels diferents ministeris, és veritat que gairebé 3 anys aprovada la llei està encara en fase d'elaboració. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. I crec que li he dit abans, però la guia de col·laboració no és altra cosa que la suma indexada de tots els protocols i circuits d'actuació que hem anat aprovant. Li he dit, ja hem aprovat el protocol amb l'àrea d'atenció a les persones i a les famílies, amb el Servei d'Ocupació, amb el Servei de Salut Mental, amb l'Associació de Dones d'Andorra. Tan sols ens falta el del cos de policia, que ja tenim ultimat, i ens falta doncs, tancar 2 petits serrells en relació al protocol d'actuació que hem de signar amb l'Administració de Justícia i el Ministeri Fiscal. Un cop fet això, i nosaltres creiem doncs, que a principis de l'any que ve això serà possible, tots aquests protocols es refondran en aquesta guia de col·laboració i, en definitiva, com li deia, doncs aquesta guia de col·laboració ja està gairebé a un 90% implementada i només falten doncs, afegir-hi aquests 2 protocols pendents de tancar. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Una darrera repregunta, senyor Pere López. Sí, bueno, aprofitaré per fer-ne 2, si em permet, el senyor síndic. Vostè diu tan sols, serà una qüestió d'òptica, però després de 3 anys, tenint en compte que la policia té un paper molt important perquè té
té el telèfon de violència de gènere, que li recordo que es va acordar en aquest Consell General d'ampliar-lo i que els horaris continuen sent els horaris, diguem, d'oficina, els menys els que estan publicats, bueno, vostè em dirà que no, però jo ho vaig descarregar no més tard que ahir o abans d'ahir de la pàgina web del seu Ministeri d'Afers Socials. Els horaris d'atenció són de dilluns a dijous, de 8 a 17 i divendres de 8 a 15. I després hi ha una derivació cap a un telèfon d'emergències o d'emergències que acostuma a ser el telèfon de la policia. Això és el que tenim nosaltres entesos, també ho hem contrastat i és el que està publicat a la pàgina web. Si no està bé, doncs s'hauria potser de rectificar a la pàgina web. D'igual manera que ens sembla que el telèfon 181, que és el telèfon específicament destinat, hauria d'aparèixer com un telèfon d'interès en diverses pàgines web, entre altres a la pàgina web de la policia, perquè és un telèfon que en alguns jocs es pot trobar, però que en d'altres àmbits és molt difícil de trobar. Per tant, li pregunto per aquestes qüestions del telèfon i de l'horari d'atenció al públic i li faig la remarca que ens sembla que 3 anys després dir que tan sols ens falta una sèrie de protocols, quan falta l'àmbit de la justícia i sobretot l'àmbit de la policia, que té un paper molt essencial en el tractament, un cop les persones especialitzades no poden tractar perquè està fora del seu horari de treball, ens sembla que és una visió legítima però diferent del que tenim nosaltres. Gràcies, senyor Cinto. Gràcies, senyor ministre. Jo el que li he dit és que estàvem pendents d'aprovar aquests dos protocols, però evidentment aquests protocols ja fa molts mesos que en termes generals i molt majoritàriament estan ultimats, i no només estan ultimats sinó que s'estan aplicant de forma efectiva. I a les xifres de derivacions des de la policia em remeto, no? Gairebé el doble de derivacions si comparem el 2017 amb el 2016. Per tant, li puc garantir, doncs, que el fet, doncs, que no s'hagin aprovat formalment aquests dos protocols amb dues institucions evidentment molt rellevants en relació, doncs, amb la lluita de la violència de gènere, obeeix a qüestions de detall, de caràcter més aviat formal, i en cap cas ha impedit que aquests protocols s'hagin estat aplicant de forma efectiva durant tot aquest any. I pel que fa al telèfon de l'horari d'atenció, bé, si l'únic greuge que se'ns pot fer, i evidentment, doncs, recullo el seu suggeriment, i si és el cas, doncs, així ho subsanarem, és que aquest telèfon 181 no apareix a la web de la policia, doncs així ho farem constar a la web de la policia. A mi sí que em consta, doncs, que aquest telèfon apareix a la web del Departament d'Afers Socials i que, a més, aquest telèfon 181 obeeix estrictament al compliment de la resolució que va adoptar aquest Consell General, en el sentit, doncs, que hi hagi un telèfon d'atenció a les 24 hores a les víctimes de la violència de gènere, 365 dies l'any, i a més, atès per professionals degudament formats de l'àmbit social en matèria de violència de gènere. Per tant, doncs, també reiteradament, doncs, havia denunciat, doncs, aquest pretès incompliment, també crec que seria de rebut, doncs, que avui reconegués que aquest pretès incompliment que vostè havia denunciat tan reiteradament fa 6 o 8 mesos que ja s'ha subsanat. Gràcies, senyor síndic. Gràcies.